Ha sigut una grata sorpresa conèixer-lo, no el coneixíem, l'hem conegut a través de l'Òscar, del nostre cap de premsa, i de veritat ha sigut una persona que en tots moments s'ha abocat a col·laborar amb nosaltres desinteressadament, i per tot això, doncs, moltes gràcies. Adrià Ferrer als teclats, un fort aplaudiment per ell. Com diu? Ui, espera, no, malament. Espereu, perquè l'Òscar m'ha dit s'han descarregat no sé quants politoros, això és l'hòstia i no sé la cançó. Tornem a començar. 59! Espera't, Òscar, promoció, 59. Després sortiràs tu i ho explicaràs bé, perquè jo, de veritat, soc un desastre. M'ho han intentat baixar i no va. Hem de fer alguna cosa. No, perquè jo tinc un mòbil molt dolent, passo. Tornem a començar. 1, 2, 3 i... Suma!